Doncs este matí nosaltres teníem una preocupació i era que no s'estava fent cap comissió informativa d'urbanisme i ens preocupava molt el tema de l'obra de l'eix cívic, així que vam demanar al regidor d'urbanisme que ens informara i avui ens ha deixat participar en una reunió amb tècnics i amb els arquitectes on han pogut fer totes les preguntes que a nosaltres ens preocupaven. Hi havia diverses cosetes que ens preocupaven. Una, el tema del bordillo que està davant de la plaça Constitució, que ens han dit que ho revertiran i que sí que podran llaure pas cap a la zona del pàrquing del Mercat. L'altra, el tema d'ací del Sant Francesc, de lo que vam sentir que n'hi hauria circulació i ens han dit que sí, que efectivament hi haurà una circulació, un trànsit rodat, però que serà en adoquins, que això no canvia per a res, tot el que és el projecte. Per una altra banda, també han preguntat pel tema de les aigües fluvials i ens han comentat que han fet un tipus de mecanismes on aquesta aigua s'anirà filtrant i farà que així baix ens arribi d'alguna manera menys, no? I que sí que ho han canalitzat bé i que està tot ben fet. A nosaltres ens preocupa, com ja sabeu molt, el que les ciutats tornen a reverdir-se, vull dir que hi hagi gai arbrat i tot això que necessitem. Per això continuarem insistint i continuarem sent pesadets, no? Que és la nostra feina en l'equip de govern per a aquestes coses es vagin fent a Benicarló, perquè d'alguna manera pensem que això és la nostra... el que nosaltres tenim que fer, que és fer la vida dels benicarlandos més fàcil i més amable. Per una altra banda, també estarem molt damunt de totes les subvencions que puguen vindre de fora, que no es perdin per a poder anar millorant el nostre poble i la nostra ciutat.